Que sea un ambiente que esté un poco controlado, que no sea un parque muy abierto, porque los niños con TEA a veces tienen estos impulsos de irse corriendo, ¿no? Y a veces pues, te puedes llevar un buen susto. Y a veces echo de menos que algunos parques no tienen cosas mínimas, es decir, por ejemplo, si quieres columpios tienes que ir a un parque, si quieres toboganes tienes que ir a otro, es como que está muy segregado. Y con Eric, por ejemplo, a veces hacemos la ruta de parques, que decimos, ¿no? Entonces sabemos que en uno pues, tenemos una cosa que le gusta, en otra, pero encontrar un parque que tenga mínimamente tobogán, columpios y tal, hay muy pocos. Es un tren y te ponen el picto del tren, pero en el caso de mi niño, muchos de los niños saben que eso es un tren. Creo que deberían tener, vale, me espero mi turno, me gustaría que estuviese un poco más pautado lo que deben hacer, porque en el caso de los niños con necesidades especiales les cuesta entender, vale, ¿qué hago yo? Tengo que esperar, ¿no? Que esté ahí visto y ellos pues sabrán interpretarlo. Claro, tienes que emplear más tiempo, también no sabes, a lo mejor vas a un parque y hay pocos niños, está muy a gusto, llegas a otro porque le has dicho vamos al de los columpios y está muy lleno y claro, luego quítale la idea de que, ¿sabes? También el hecho de esperar turnos y tal, a él le cuesta, entonces bueno. En los parques donde hay otros tipos de niños, todos los niños, aunque él no juegue con el otro, él copia. Entonces, pues, genial. Me da igual que no juegue, me gustaría, pero que copie y que sea capaz de inventar, pues. Jo crec que per poder començar a resoldre aquest problema hem de començar per una conversa on les persones que planifiquen la ciutat, que planifiquen els parcs, puguin conèixer quines necessitats tenen aquestes famílies. Jo crec que hem de començar una conversa per poder conèixer quines són aquestes dificultats i com poden planificar i com poden crear espais de joc que atenguin aquestes dificultats. Cal millorar la comunicació entre entitats, administració, urbanistes, arquitectes, en aquest projecte en concret, i que aquesta comunicació cal fer-la extensiva en tots els àmbits de la vida de les persones, perquè només d'aquesta manera podrem assegurar la participació plena i la garantia de drets plena per tots els col·lectius que formem la societat. Sabem que el joc és un element imprescindible en la infància i en l'adolescència i aquest projecte ens ofereix una eina per conèixer les necessitats del joc d'una comunitat específica, que és la comunitat dels infants amb trastorn d'espectre autista. Un dels objectius principals del projecte és influir com els arquitectes o dissenyadors urbans, etc., dissenyen els espais de joc de la ciutat i també, per altra banda, les polítiques públiques i els programes que l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas, però també idealment altres ciutats en el món, tenen pel disseny d'espais de joc a la ciutat. Si podem fer un parc que sigui pel benestar d'infants que tenen una diversitat, serà un parc amb un disseny adequat per tothom.
Venim d'una època en què s'ha treballat el disseny des d'una visió compartimentada. Per tant, per una banda treballaven els arquitectes, per una altra banda els pedagogs o per una altra banda els experts de paisatge i en aquest cas de diversitat si hi ha uns terapeutes separadament també. I aleshores crec que el primer que s'ha de fer és caminar cap a una visió holística que permeti a professionals molt diferents de col·laborar i treballar de forma conjunta. Crec que va bé tenir petits espais que siguin com d'entrada, que no siguin com de cop et trobes en aquella situació i ja està, i a sobreviure, sinó que hi hagi com petits espais que d'alguna manera tu, de forma voluntària, siguis el que vulgui donar el pas i a poc, doncs, encara que sigui inclús de forma literal, estiguis canviant d'un espai a un altre i tinguis la sensació de control. Que això és una cosa que de vegades a la gent amb TEA li costa tenir aquesta sensació de que realment és ella la que té el control, sinó que és més producte de les decisions dels altres. I fer espais així crec que pot donar una certa sensació de tranquil·litat. Arriba la pelo, eso, toma para allá, anda. La dificultat que jo veig més gran és que tot el que arribem a produir i pel que està sortint amb la interacció amb psicòlegs, amb les famílies, etc., sovint ens trobem un conflicte amb el tipus d'elements que es poden tenir en un parc públic. I això vol dir que normalment aquests elements han de ser bastant resistents, han de ser no vandalitzables, etc. I ens estem trobant que, com que aquests nens tenen bastant apreci a les coses sensorials o volen elements que al final són molt mòbils, doncs és difícil imaginar-nos-ho en un parc com elements fixes. Sí que veiem que hi ha parcs més temporals, com contenidors que tenen i s'obren i es treuen les coses i es repleguen al final del dia, que tenen un monitor, que tenen algú que podrien absorbir alguns d'aquests elements, que d'altra manera és molt difícil imaginar que s'adopti a la normativa. A la ciutat encara necessitem guanyar molt més espai públic tranquil, espai públic de qualitat perquè tothom s'hi senti segur, tothom senti que l'espai públic és seu i tothom se senti identificat i, per tant, pugui cuidar també d'aquest espai públic. Crec que la imatge popular que tenim del que és el TEA no reflexa en general el que hem vist durant els tallers. Jo crec que l'objectiu a llarg termini de tot això seria poder tenir una ciutat i uns espais de joc pels nens amb TEA on estiguin segurs i estiguin tranquils, no? Que puguin fer servir aquests parcs d'una manera que sigui còmoda per ells, que no hagin d'evitar alguns llocs i que també les seves famílies estiguin tranquil·les quan van al parc, no? Que les seves necessitats estiguin cobertes també, que puguin tenir oci, que puguin sortir al carrer, que puguin fer servir l'espai públic igual que qualsevol altra família.